l'evidència empírica ens diu que els programes de tutorització individual o les tutories 1x1 poden tenir un impacte positiu en el rendiment i en els resultats educatius dels alumnes i en particular de l'alumnat desafavorit. El que passa que dins del que és el SAC de les tutories 1x1 o de l'acompanyament individualitzat hi ha diferents tipus de programes amb efectivitats i amb capacitat d'impacte diversa. Per exemple, nosaltres hem estudiat 3 categories o modalitats dins aquests programes. Per un costat, les tutories entre iguals, que aquestes són les tutories entre companys de classe o entre alumnes d'un mateix centre on el qual el tutor és més gran que l'alumne que està sent tutoritzat. Aquestes són tutories que acostumen a ser efectives, efectivament, a produir impactes rellevants sobre l'aprenentatge dels alumnes i a fer-ho tant des del punt de vista de l'alumne que fa de tutor com que el qui fa de tutoritzat. Hi ha altres tipus de tutoritzacions individuals, com els programes de reforç o programes compensatoris adreçats a treballar mancances concretes en determinades àrees curriculars i que normalment són realitzades per agents externs als centres educatius. Aquestes també són normalment programes que tenen capacitat d'impacte significativa, però que d'alguna manera introdueixen el tema del cost, perquè generalment són efectives quan treballen amb perfils de tutors especialistes, professor qualificat. Llavors aquí introdueix un cert dubte sobre la seva sostenibilitat. I finalment, els programes de mentoria educativa. Aquí el que veiem és que són programes que més que ser rellevants o efectius pel que són els resultats educatius, acostumen més aviat a ser efectius per millorar competències no cognitives, metacognitives, l'autonomia, les emocions, les actituds, però que també acaben podent ser rellevants si es compleixen determinades condicions per millorar aquests resultats. Per tant, en conjunt, estem davant d'un tipus de metodologia, la de la personalització, la individualització de la relació, que pot tenir efectes positius per l'aprenentatge dels alumnes. Programes de tutorització individual a Catalunya n'hi ha, es fan. Potser són asistemàtics, potser no tenen una tradició, no estan regulats, no venen com a programa estructural del Departament d'Ensenyament, però hi ha moltes experiències. Experiències sobretot que venen promogudes de l'entorn, del tercer sector, i també experiències que venen impulsades pels propis mestres que s'adonen que si treballen d'una manera més personalitzada, personalitzant l'educació, si, per exemple, aquesta experiència que passa a molts centres educatius de Catalunya, on tots els profes fan de tutor, de manera que tots els nens i nenes tenen un espai de tutoria més individualitzat perquè tot el seu claustre acaba assumint aquesta tasca. No és una novetat, no és una cosa que ja fem, hi ha tradició, però segurament ens cal sistematitzar-ho. El que sí que hem anat veient és, doncs veiem que funciona, però què caldria per extendre-ho més? Quines són les claus perquè hagi funcionat i quines són les claus perquè això funcioni? La primera és que siguin estructurats, que siguin programes que estiguin molt ben anclats en el projecte educatiu de centre. Fins i tot si venen de l'entorn. Si venen de l'entorn s'han d'organitzar molt bé les passarel·les, les coordinacions, perquè aquests programes que passen fora de l'hora d'escola tinguin molts vincles amb el que hi ha dintre l'escola. Si ho fa un mestre sol, no acaba sent ni una bona pràctica, acaba sent com una mena d'atzar que aquell mestre té uns quants nens a la seva vora que acaben fent això, però no és un programa que tingui continuïtat. L'altre tema que s'ha plantejat amb molta força i contundència és tot el tema de la formació. Formació inicial, formació als tècnics que ho acompanyen, tant si aquest programa és de voluntariat com és el cas de la mentoria. La mentoria es fa amb voluntaris, però al voltant de la mentoria hi ha 20 hores de formació, hi ha uns tècnics que vetllen perquè els aparellaments siguin uns aparellaments ben fets, perquè trien aquest voluntariat, no tothom pot ser mentor, no totes les competències serveixen, etc. Acompanyament, formació, estructuració, que tinguin una durada molt clara, que estiguin molt ben emmarcats, que tothom sàpiga què se n'espera, tenen un començament i un final, i això passa en 12 setmanes, en 6 mesos, en 9 mesos, però sabem quan ho tanquem. I el que posàvem de manifest també és que molts d'aquests programes han sigut avaluats, perquè s'ha fet molta aliança amb la universitat. O sigui, sí que veiem que també en el nostre país aquests projectes innovadors estan tirant endavant perquè les diferents universitats, allà teníem Universitat de Vic, Universitat de Barcelona, Universitat Autònoma, Universitat de Girona, etc., han generat grups de treball mixtes, on hi ha l'acadèmic de tota la vida, però on també hi ha mestres.
I aquests mestres parlen des de la seva pràctica i des de la horitzontalitat i des del compartir sabers. En principi, nosaltres valorem que aquests programes són una proposta pràctica i real, o sigui, que es fa en els centres. No és una formació que es ve i després, potser no es va, no es tradueix a l'aula. Òbviament és per introduir la tutoria entre iguals d'una manera sostenible. Nosaltres plantegem un model de formació i quan es diuen aquestes paraules sostenible, que les diem molts, val la pena dir amb què ho fonamentem. Nosaltres vam pensar que hi havia uns requisits per tal d'accedir a aquesta formació i als programes que sobretot es centren en el compromís de l'equip directiu, no amb la voluntat d'uns professors, i amb la continuïtat durant 3 cursos escolars per conèixer i portar a terme aquest programa en els centres. Tenim un segon punt, que és que, a més, aquests centres, quan estan portant a terme aquests programes, ho fan a través d'una formació que els acompanya, una formació que és semipresencial, que combina sessions presencials, unes 3 durant el curs, i una formació, no només donar materials, sinó una veritable formació i intercanvi a través d'una plataforma virtual. És la formació que es necessita tant els mestres, a través de tot el que us he explicat, com quan els mestres promouen els programes, fer-la també amb les famílies perquè entenguin per què, com, i que vegin aquesta coherència, aquesta valoració, com també els alumnes, perquè en tot moment sàpiguen què s'espera d'ells, què han de fer i com ho han de fer. El clau de l'èxit, jo crec, és que l'hem fet des de dins l'escola, amb professionals d'ajuntaments, amb agents del coneixement com la universitat, transversalment serveis socials i educació, i que és un projecte que és complementari a tot el que ja s'està fent als centres, és a dir, que no va en contra de res. Per sintetitzar-ho, quan enteníem o ens preguntàvem com vèiem aquest 25% de fracàs escolar i a què es devia, al projecte Enxaneta ens vam ficar de pressa d'acord, els que estàvem en aquestes 4 escoles pilot, més els seus serveis socials, més l'educació i la universitat, ens vam posar d'acord molt ràpid a l'hora de constatar que enteníem que el fracàs escolar no era el resultat de suspendre uns exàmens a 6è de primària, sinó que el fracàs escolar comença molt abans, amb la introducció dels fonaments de les competències bàsiques, a primer cicle ja de primària, i per tant el que fa el projecte Enxaneta és anticipar molt la intervenció amb els nanos. El verdader fracàs escolar és la llunyania que tenen alguns nanos i les seves famílies de l'univers escola. Per tant, la idea una mica és aquesta, no? El projecte bàsicament treballem en 3 nivells, amb l'alumne, la seva escola i les seves famílies. Es posa de manifest des de l'atenció primària, des dels serveis socials, una necessitat imperiosa de mobilitzar els sabers i els coneixements que tenen les famílies i de fer intervencions grupals. Els projectes de mentoria social que treballen a l'escola o amb alumnes en edat d'escolarització realment no tenen el focus en millorar els resultats acadèmics. Tenen el focus en empoderar aquests alumnes, en fer que segueixin la seva escolarització, tinguin més eines i més recursos. Aquells projectes que posen molt el focus en resultats instrumentals acadèmics no donen bones relacions amb mentoria. Aquí tenim una situació de debat, és a dir, que no s'estableix el vincle perquè l'obsessió per fer la feina impedeix que la relació personal funcioni bé. Llavors, realment aquells projectes en què prioritzen la relació, establir el vincle de confiança, després donarà aquests fruits que realment es busquen. Aquí tenim realment un tema sobre el que treballar a fons. La selecció dels mentorats, de mentors i mentorats, nens i nenes, joves, infants, adolescents, no tots són adequats per participar en un projecte de mentoria. I el primer de tot és que vulguin participar. És a dir, un infant que no vol, que no entén aquesta figura, doncs no pot ser ben mentoritzat perquè no entendrà el per què ha d'assistir a les trobades. El següent punt estratègic dels nostres projectes de mentoria és la formació dels mentors i mentores. Des de la coordinadora recomanem que no hi hagi cap mentor que iniciï la seva tasca sense una formació prèvia. I una formació que entenem que ha de ser important, de qualitat, i nosaltres en aquest moment hem marcat ja un estàndard també de formació inicial. Aquests aparellaments en els projectes de mentoria social sempre són supervisats i acompanyats per una persona tècnic, educador, responsable del projecte i de la relació de mentoria, és a dir, no volen el seu aire. Hi ha experiències de molts tipus, no vinculades específicament a tutoria, alguna també diré, que segur que les coneixeu a més perquè no és cap secret, que d'alguna manera es procura afavorir
i sobretot, per exemple, des de la perspectiva d'inspecció, que una de les nostres constants és assegurar l'acompliment normatiu, assegurar interpretacions normatives que permetin determinades pràctiques sense que quedin fora del marc de la llei, però que funcionin. És a dir, que les iniciatives que realment són profitoses i estan adaptades al territori, i estan adaptades sobretot en aquests entorns una mica més socialment desafavorits, que també és una mica la tònica general de preocupació d'aquest seminari, permetin que això funcioni. Què passa quan tenim evidències reals de que determinades pràctiques funcionen molt bé, com a sistema, ja no parlo com a inspector, sinó com a sistema, no sé exactament qui ha de ser l'encarregat de fer-ho, i en canvi a determinats llocs no les estan fent, i en fan altres que sabem científicament que no acaben de funcionar, què és el que hauríem de fer tots plegats perquè això canviï? Penso que el gran bagatge, de tota manera, aquí, si parlem de sistema educatiu, que és el que se'm pregunta, diria que és quines són les pràctiques reeixides que, amb suport o a iniciativa del departament, però molt sovint a iniciativa, diguéssim, de col·lectius concrets, habitualment de professorat, després més acompanyats per l'administració educativa, per entitats externes, per plans d'entorn, han sigut, diguéssim, grups de professors o grups de mestres que han tirat endavant projectes específics vinculats a la tutoria. Per exemple, a secundària és històric, però històric de fa, no sé si 20 anys o en fa més, parlar, per exemple, de que dintre de les aules existeixi un tutor individual. És molt important que sigui estructural, que aquests projectes funcionen i van bé si estan contemplats dintre del projecte educatiu de centre, si tenen dedicació, hores, espais, o sigui, si en aquest centre on tothom fa de tutor vol dir que li treuen d'hores del seu departament de matemàtiques, perquè si no estaríem treballant fins a les 9 del vespre, o sigui que no es fa com un plus o un sobreesforç, sinó que està contemplat com a projecte. I finalment aquesta idea de que siguin acotats en el temps, vosaltres ho expliqueu molt bé, no? Com treballem el tancament. O sigui, hi ha un moment que això s'acaba, que no es dissolgui, que no quedi perdut, que no quedi com un no res, sinó que sapiguem perfectament com està planificat, quantes setmanes, quants mesos i quin dia s'acaba, perquè en aquell moment doncs, li posem el llacet, no? I veiem què ha passat. No? De sumar la innovació més al desenvolupament, és a dir, allò que s'està innovant, el tema de la tutoria, el que us heu explicat, els objectius en el primer torn d'exposicions, lligar-la a la també investigació a l'aula, o sigui, afavorir que siguin els mestres, els centres, els que aportin les dades a través d'un pretès i un posttès, no? Perquè nosaltres els hi puguem retornar unes evidències de les seves millores a nivell estadísticament significatiu. Una recent incorporació des del curs passat a través d'unes beques que es diuen ARMIF, que no sé si us sonen, que són ajuts per la recerca, per la millora de la formació inicial dels mestres. Estar involucrats això com a equip de treball ens sembla que també pot donar molta coherència, molta llum al que és necessari d'aquest vincle, no? dels mestres en formació i els mestres en feina, com els ajudem des dels programes, des de les universitats, no? Per introduir aquestes innovacions de forma real i sostenible, amb aquesta formació que us deia, a partir d'aquestes evidències i els resultats. Quan tens un projecte que és bo, que funciona, que està molt ben rebut per l'escola, que hi ha mals entesos que estem intentant clarificar, que ara explicaré que hi són, les autoritats, els responsables polítics han d'integrar això a les seves agendes polítiques. Per tant, que un ajuntament financi per escola, és a dir, 4.000 euros, que és el que pot valdre un projecte com aquest, és possible. També haurem de dir en algun moment, quan parlem de temes educatius, que educació i diners no van mai de la mà, però que en última instància estem davant d'un problema de manca d'inversió. La mentoria no està en les polítiques educatives i ens agradaria que hi fos, i per tant, els que esteu d'administracions públiques, doncs parlem-ne, amb les empreses, centres privats que poden aportar recursos. Però també amb la part de tercer sector social, ja que molts de nosaltres som del tercer sector, volem intentar introduir un canvi de paradigma, que és el de compartir coneixement, no competir. Entenem que mentoria no és una metodologia pròpia nostra, entenem que té una molt llarga trajectòria, però que sí que el que podem fer és compartir les bones pràctiques de tothom, i amb això és amb el que estem treballant, amb aquest construir entre tots i construir a partir de l'expertesa de tots. Buscar el que ja hi ha, no tant des del món científic, sinó des del món, des del propi món del sistema educatiu que està funcionant, i posar-ho en solfa, posar-ho en xarxa, incentivar els treballs en xarxa de centres que funcionen i funcionen molt bé en molts casos i que realment donen recursos i donen, diguem-ne, coneixement compartit de qüestions que a vegades d'un centre a l'altre, que estan al costat o que estan molt a prop i amb realitats socioeducatives molt similars, no tenen
no tenen coneixement cabal del que està fent un que està a 500 metres, i a vegades això també pot ser una qüestió interessant. Jo entenc que una de les missions de la inspecció en aquest sentit és acompanyar tot el que sigui innovació i en aquest cas tot el que sigui, si demostrem o tenim clar o hi ha evidències de que determinades pràctiques de tutorització individualitzada són reeixides, per concloure, hauríem d'intentar anar generant determinats tipus de programes des del departament, que seria la macro, que realment els centres els puguin aprofitar en la mesura en què els siguin aprofitables, i la inspecció, òbviament, el que hauria de fer és acompanyar i vetllar perquè aquests programes siguin efectius en els centres.